Les Corts Valencianes celebren el ple d'investidura del que será el 6è president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. Señorías, distinguit públic que ens acompanya, s'obri la sessió. Així, amb tots els síndics al seu lloc, ha començat el debat d'investidura del candidat socialista Ximo Puig a l'exposició del programa de govern fixat en el pacte del Botànic en els grups Compromís i Podemos. Un programa de govern on les persones són el més fonamental, l'eix d'un govern fet per a les persones i per a rescatar-les, on la reforma de la sanitat i la supressió del copagament són prioritaris. El nou govern reformarà la sanitat, l'educació i els serveis socials, però per reflotar-los, no per retallar-los. Una sanitat eficaç i universal. Un dret. Auditarem totes les àrees de salut privatitzades per a conèixer els seus verdaders costos. Garantirem el compliment dels contractes amb absoluta transparència i rescatarem les concessions al final de les mateixes. Universal. Cap persona que visca a la comunitat es quedarà sense targeta sanitària, sense cap discriminació per renda o per origen. S'acabarà la pràctica de manipular els pressupostos i amagar les factures. Comptarem des del primer moment en tots els professionals per aconseguir una gestió més eficient, més eficaç i de millor atenció als ciutadans. El nou govern eliminarà el copagament dels medicaments als pensionistes que tinguin una pensió de menys de 1.000 euros al mes. El nou govern de la Generalitat garantirà de forma progressiva el compliment absolut de la llei de dependència. Aplicarem d'una vegada per sempre la llei i de forma immediata. I després de l'acte d'investidura del diumenge de Ximo Puig com a president de la Generalitat Valenciana, dilluns serà el dia en què els infermers i infermeres sabrem per fi el nom del conseller o consellera de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública.